que no saben parlar en català? No gaire, perquè com que allà... I volen aprendre català? Sí, perquè alguns han de venir a treballar a Barcelona o han de venir a viure a Breda. Vinga, agafa un i jo t'ajudaré si no pots fer-lo. Molt bé. Escolta, i tu tens un cosí, oi? Ah, no, en tens més d'un, ara. És veritat, que tens més d'un cosí, tu. Sí. Quants cosins tens, Roger? 2. 2. Com es diuen? Joan, Marc. Molt bé. I tens una cosineta? Ah, que sí? Tens Sí, una l'Abril. cosineta, l'Abril. 3. Clar, que va néixer fa molt poc. Oi que sí? És molt petita, Molt. És tan petita que encara no sap ni caminar. Oi? I què més no sap fer? No sap ni parlar encara. Ni parlar fa... Intenta dir coses i no els entenem. Clar. No, ningú l'entén. I què fa tot el dia? Està dormint, dormideta, i de tant en tant es desperta per menjar una mica i per veure els seus papes. No, perquè saps que a la nit, com que no té xumet, Sí. tota l'estona va plorant, va fer... Va plorant Pobreta, clar. i no deixa dormir. Però saps per què ploren a la nit Per què? els bebès? Per què? Perquè tenen por. Ui, quins gossos. Que pesats. Pesats són. Sí, molt, molt pesats. Doncs ploren els bebès perquè es desperten a la nit i ho veuen tot fosc i no senten cap soroll, ni senten el seu papa ni a la seva mama, i llavors es pensen que s'han quedat solets. Per això ploren. Tu ploraves de petitet? Sí, Sí, per què? perquè Tenies por? estava sense llum. Clar. Però ara ets gran i ja no cal que dormis amb la llum oberta, oi? No, Clar que no. perquè saps que jo només dormo amb una miqueta de llum, però no amb tota la llum, Clar. amb tanta llum. No podries dormir. Jo només dormo una miqueta de llum. Molt bé. Escolta, i el teu llit, oi que és una cabana? Sí, és un llit Xula? cabana. Clar. Es diu llit cabana. Que xulo. I a sota què hi tens? Què hi tens? Una taula per escriure, no? Sí. O per dibuixar? Què més tens? Vinga, anem a fer més. Molt bé, carinyo.